funcionarà amb nosaltres, no estem fent la competència a la policia. Vale. 0-0. Toma! 0-0, mitjans 0-0. Jo faria soplar que aquest condueix. Aire cuinarà sols pels racons. Si pels racons he de cuinar-ne, res no se us importa bo. Jo què penso? Pensen molt. La persona que pensava pensa d'Olim Valentí. Però si jo vols una crítica constructiva, ja que no ho fan allà baix d'Andorra, ho farem nosaltres, però votem nosaltres res. Crac, quant costa aquesta atracció? Doncs mira, aquesta atracció costa 18 euros. Vinga, anem tots. Després no dieu que el jefe no s'ha enrotllat, Sensacional. Dalla aquí. Dalla aquí. Dalla aquí. Dalla aquí. Qui ha dit tonto? Tu has dit tonto? No? Ara va una miqueta de vi. Ai! Bistec! Bistec! Un rot. Qui l'ha mort aquesta bèstia? Nosaltres, senyors, els que vam suspendre el psicotècnic, aquí estem.